1 de juliol, dia històric nefast pel personal interí. Aprovació del decretazo. Això sí, Esquerra ven que farà una proposició de lleis que beneficiarà a tothom. Nosaltres no ens ho creiem. Creiem que Esquerra ens ha traït. Què passarà d'aquí a l'octubre? Realment aconseguiran modificar aquest decretazo? Malgrat això, seguirà sent una injustícia pels milers de treballadors i treballadores que estan en situació de frau de llei. Miat tornarà a sortir al carrer a la tardor per demanar fixesa, per demanar justícia pels milers de treballadores que fa molts anys que han demostrat el que valen, que fa molts anys que ja han passat oposicions. Nois, companyes, pues ha passat, l'hem aprovat i comencem a treballar la proposició de llei per estabilitzar-vos. Ara sentirà molta feina, serà una ponència llarga i enriquidora, tothom voldrà participar, però bueno, les intervencions aquí han sigut gairebé totes clares i contundents, inclús de grups que no ens ho esperaven, però finalment la majoria de la cambra ha donat suport a la nostra proposició i per tant apostem entre totes, la majoria del Parlament, per la fixesa i per estabilitzar les interines del sector públic català. Sobretot gràcies a vosaltres perquè, com ja he dit des del principi de la intervenció, això ha pogut passar perquè això estava passant també, perquè fa molt de temps que això està passant, perquè no us heu cansat, heu estat lluitant fins al final en situacions complexes, en situacions que ja sabem complicades, en aquestes jornades triples que també hem explicat que teniu, amb aquesta militància obligada per la situació. Per tant, moltíssimes gràcies a vosaltres per no rendir-vos, per estar sempre al peu del canó i molts ànims per l'etapa que ens ve ara. Seguirem lluitant juntes i seguirem fins al final. Les que teniu de totes, en principi, el que s'ha parlat avui a la cambra és que es continuarà lluitant perquè es parin aquests processos d'oposició. Però ja sabem que tot són paraules i fins que no ho tinguem al sac no podem absolutament res. Nosaltres seguirem empenyent perquè entenem que aquestes oposicions estan, les convocades i les que ja s'han fet estan en frau i per tant no s'haurien d'aplicar i nosaltres, com ja sabeu, seguirem apretant en aquest sentit perquè si vosaltres no us canseu, nosaltres tampoc. Gràcies. Des de l'AIAC tenim molt clar que les persones que porten més de 3 anys de serveis prestats a l'administració pública han de ser contractades de forma fixa, han de ser estabilitzades, tal com mana la doctrina de la Unió Europea, que diu que aquelles persones que porten més de 3 anys de serveis prestats estan en abús de temporalitat. Per tant, el que exigim és que hi hagi qualsevol fórmula que garantitzi l'estabilització d'aquestes persones. Estabilitat a les persones i no dels llocs de treball. Per aquest motiu denunciem la traïció de comissions UGT i el CSIC, que juntament amb el PSOE han pactat una llei que situa fora de la normativa totes aquestes persones que porten més de 3 anys i que d'alguna manera podrien perdre el seu lloc de treball, cosa que significaria l'ERE més important de la història d'aquest país. Per aquest motiu també estem aquí davant del Parlament de Catalunya per donar suport a la proposta de llei que es tramitarà aquí, que garantitzarà, mitjançant la figura de la fixesa, l'estabilització d'aquestes persones i també emplacem al Congrés de Madrid en què retirin l'icetazo o la modificació que n'han fet ara justament gràcies al suport d'Esquerra Republicana de Catalunya, que fixa en 10 anys aquesta possible estabilització quan tota la Unió Europea marca que han de ser els 3 anys. Per tant, suport a la llei catalana del personal funcionari fix i en contra de la proposta a Madrid i per tant cridar i emplaçar tots els treballadors a continuar lluitant, a continuar mobilitzant-nos, que tindrem una tardor calenta i que també ho podem aconseguir però que ens hem d'activar i mobilitzar totes i tots. Hola, soc la Gina, parlo com a delegada de CATAC, que porto molt de temes d'interins, a més estic a la Plataforma d'Interins de Catalunya i soc portaveu, i a més estic a la Coordinadora Estatal de Personal Públic Temporal. Avui és un dia difícil per molta gent que té convocatòries en curs i que per tant
veuen que tota aquesta lluita continua, que els polítics continuen fent coses estranyes, fan una cosa a Madrid i una altra aquí a Catalunya, i se'ns fa molt difícil de creure en la seva paraula. Però jo li vull dir al col·lectiu, jo porto més de 2 anys amb aquesta batalla, hi ha gent que porta 5, que hem avançat moltíssim, que això és un pas més, que hem arribat primer al Senat i després al Congrés, que estem al Parlament de Catalunya tramitant una llei, que per tant la lluita continua, que aquests mesos no podem parar, que no podem defallir, que els ànims, hi ha gent que s'ha de doblegar ara perquè tenen exàmens al setembre, però que després es tornin a posar ben drets i que tirin endavant, que això no s'ha acabat i que ho aconseguirem, tard o d'hora, però que ho aconseguirem. I ja està. Estem aquí perquè volem, diguéssim, lamentar l'espectacle del matí al Congrés, en el qual ens han venut, diguéssim, els d'Esquerra, perquè van dir que votarien que no a la convalidació del Reial Decret per l'estabilització de les persones interines de les administracions públiques, i resulta que no només no han votat no, sinó que a més han pactat transformar aquest Reial Decret en una proposta de llei, fer una sèrie d'esmenes, però no sabem fins a quin punt comptaran amb tota la part social, les plataformes, els sindicats, i no només amb aquests sindicats que van signar el Reial Decret, Comissions, UGT i CECIPS, que clarament van vendre el personal interina, i també ara estem aquí per demanar que la llei de l'estabilització que s'aprovi, perquè també és una resposta a la situació d'abús de temporalitat d'aquest personal. En quant al que fa la proposició de llei, diem que Esquerra ens ha traït també, tornem a reiterar, ens han traït els partits, els sindicats, i lamentem que no s'hagi derogat, perquè aquesta hauria estat la situació ideal, i el millor és derogació, començar de nou comptant amb les plataformes, comptant amb els sindicats que estem per estabilitzar les persones i no estabilitzar places, i fer una llei que protegís aquestes persones en abús de temporalitat i que donés compliment a les sentències europees, que això és el que s'ha de fer. Sí. Por aquí pasan los coches por aquí. Fixa't, en igualtat de condicions que la resta de personal públic, i per això us necessitem actives i fortes i involucrant la resta de la població. Que moltíssimes gràcies i que no defalliu. Victoria!